Hola a totes i tots, benvinguts i benvingudes una setmana més als bulos de la setmana. Aquesta setmana us informaré de quins han sigut els bulos, les informacions i les fake news més destacades. Així és que estigueu atentes i atents. Els bulos de la setmana. Des de l'inici del coronavirus, moltes han sigut les notícies amb informacions plenes de prejudicis racistes, com aquestes que vaig analitzar a continuació, on sempre posen en entredit que els immigrants reben més ajudes que els espanyols. Aquesta foto no és una cola de gent per sol·licitar l'ingrés mínim vital, com nomena la captura, sinó que és una imatge de persones fent cola en un banc d'aliments en Aluche, Madrid. En aquesta captura d'una imatge que corre per les xarxes socials, diu que ser espanyol t'excluïx de les prestacions per desocupació. Però això és un bulo. Des del Ministeri de Treball, Migracions i Economia Socials afirmen que ser nascut a Espanya i tindre nacionalitat espanyola no excluïx de cap tipus de prestació i ser estranger no apareix entre requisits per rebre el subsidi ni la prestació per desocupació. Per altra banda, altra de les pràctiques que s'està estenent a les xarxes socials són els casos de phishing, on intenten robar-te les teues dades per poder accedir més fàcilment al teu compte bancari. Aquesta oferta de Mercadona no és una oferta de treball real, sinó que és una oferta per poder accedir a les teues dades i l'enllaç no és l'oficial de Mercadona. Per tant, no és el canal de comunicació oficial de l'empresa. A més, una vegada que introduïm les dades en el formulari de la web, ens demanen que compartim el missatge amb 5 amics o grups de WhatsApp. Però, molt de cura, si fem això li estarem donant no sols les nostres dades, sinó possiblement també els dels nostres contactes. Bé, doncs com sempre esperem que aquesta informació us siga d'utilitat i ens servisca per frenar la informació falsa que ens arriba a les nostres xarxes socials, perquè verificar i comprovar la informació és molt important. Així és que ens veiem la setmana que ve i una abraçada molt forta. Adeu!